El cinema és un espectacle amb grans finalitats, sempre que estigui en mans de qui sàpiga aprofitar-lo pel bé de la cultura pública. Adrià Gual. Mariana és una vídua molt ben acomodada. Viu amb la seva filla en un poble dels Pirineus. Durant una festa coneix el Silvestre, un jove pastor. S'enamoren i ben aviat es casen. Marianeta, la filla de Mariana, està promesa amb en l'Abast, un jove molt guapo i molt presumit del poble. Però la jove es comença a fixar amb el Silvestre. La Mariana vol que la seva filla es casi amb en l'Abast, però la jove el rebutja i en Silvestre s'alegra molt d'aquesta decisió. Saps de quin títol es tracta? Llums, càmera, acció. Hola a tothom, em dic Núria Nadal i et dono la benvinguda al podcast La Butaca Vermella, un podcast en què t'explicaré la història del cinema d'una manera una mica diferent. El capítol d'avui està dedicat a un llargmetratge. El més segur és que desvetlli algunes parts de la trama de la història. Si no has vist la pel·lícula, ja et demano disculpes pels possibles spoilers que et pugui fer. Aquest episodi estarà dedicat al llargmetratge Misterio de Dolor, d'Adrià Gual, una pel·lícula del 1914 i que ha arribat fins als nostres dies. La pel·lícula es considera un cas aïllat dins de la producció de l'època, sobretot per les imatges i pel seu to realista, si les comparem amb la resta de les produccions del moment, és clar. A més, Misterio de Dolor és una de les poques pel·lícules anteriors a 1930 que s'han conservat fins a dia d'avui i segurament una de les primeres pel·lícules que es poden considerar cinema d'autor dins del panorama del cinema català i espanyol. Fitxa tècnica. Misterio de Dolor, Barcinógrafo, 1914. Títol original, Misterio de Dolor. Duració, 48 minuts. País, Espanya. Direcció, Adrià Gual. Guió, Adrià Gual, basada en l'obra Misterio de Dolor d'Adrià Gual. Fotografia, Joan Solà Mestres. Muntatge, Adrià Gual. Vestuari, Adrià Gual. Decorats, Joan Morales, sobre uns esbossos d'Adrià Gual. Amb Aurora Baró, Emília Baró, Carles Capdevila, Joaquim Carrasco i Enric Jiménez. Sinopsis. Mariana és una viuda molt ben acomodada. Viu amb la seva filla en un poble dels Pirineus. Durant una festa coneix a Silvestre, un jove pastor. S'enamoren i ben aviat contrauen matrimoni. Marianeta, la filla de la Mariana, està promesa amb en l'Abast, un jove molt guapo i molt presumit del poble. Quan la mare es va casar, la Marianeta va començar a fixar-se amb en Silvestre i es va acabar enamorant, però en Silvestre és el marit de la seva mare. I en Silvestre, paral·lelament, comença a veure la seva fillastra d'una manera diferent. Mariana vol que la seva filla es casi amb en l'Abast, però la jove el rebutja i en Silvestre s'alegra molt d'aquesta decisió, perquè en Silvestre s'ha enamorat de la Marianeta. En l'Abast, molt ofès, insulta a la jove Marianeta i en Silvestre surt a defensar-la. Tot plegat acaba amb una baralla entre els dos joves i en l'Abast fereix en Silvestre. Silvestre torna a casa malferit i la Mariana marxa a buscar medicines pel seu marit, mentre que la Marianeta comença a vendar-li la ferida. En aquell moment esclata la passió entre tots dos i es fan un petó.
però la Mariana ho veu tot. Amb aquest resum ens trobem davant de Misterio de Dolor, de 1914, un drama rural en què la producció executiva, l'argument i la direcció recau sobre la mateixa persona, el dramaturg Adrià Gual. Això fa que Misterio de Dolor sigui una de les primeres pel·lícules d'autor possiblement de la història del cinema català i espanyol. Adrià Gual va ser un dramaturg, escenògraf i empresari teatral català, impulsor i director de l'Escola Catalana d'Art Dramàtic, pintor i pioner del cinema. Va fundar la companyia Teatre Íntim, una companyia de teatre que volia donar-li un nou aire al teatre català de l'època. El Teatre Íntim tenia la voluntat de donar al món teatral català la dignitat necessària i acostar-lo al que es feia en aquells moments a Europa. Això sí, sense renunciar a la tradició pròpia. Volia crear una forma dramàtica que també es pogués exportar a l'estranger. Gual va ser un artista molt polifacètic que, a banda de cultivar la dramatúrgia, també va escriure poesia i es va dedicar al món plàstic. Va treballar en la litografia, el cartellisme i el grafisme. De fet, es va centrar en un estil modernista típicament simbolista i és considerat un dels artistes gràfics més destacats del modernisme. També va dedicar el seu esforç a l'escenografia teatral. Per exemple, a la Biblioteca de Catalunya es conserven 12 plafons a l'oli que va pintar per l'Associació Wagneriana el 1902. Gual no només es va dedicar al món del teatre, sinó també va ser cineasta. Va treballar amb espectacles i audicions Graner el 1904 i després va dirigir la productora Barcinógrafo el 1914. De la Barcinógrafo en parlarem més endavant. I per cert, aquest 2022 es commemoren els 150 anys del seu naixement. Tot i que Adrià Gual és principalment un home de teatre, també es va dedicar al món del cinema. Va ser un defensor del cinematògraf i finalment va acabar fundant la seva pròpia productora de cinema. El tema és molt interessant, però avui no hi ha temps per poder aprofundir més sobre la figura d'Adrià Gual. Si t'agradaria que en parlés en un altre capítol amb més profunditat sobre Adrià Gual i els seus treballs, recorda que al lloc web labutacavermella.cat/idees pots votar i proposar temes pels propers episodis. Adrià Gual va fundar la Barcinógrafo. D'aquesta manera podria posar en pràctica totes les idees del teatre íntim en el món del cinema. El cinematógrafo, lejos de ser atacable y menospreciable por sistema, es un espectáculo llamado a elevados fines, cuando caiga por completo en manos de quien sepa aprovecharlo para el bien de la cultura pública. Adrià Gual, conferència pronunciada el 1911 a Terrassa, a l'Associació Wagneriana local. Una declaració d'intencions molt a favor del cinema. I per si t'ho preguntes, doncs resulta que en aquell moment el cinema no estava massa ben vist entre els intel·lectuals de l'època. De fet, tant pels modernistes com pels noucentistes consideren que el cinema és un art de segona o de tercera categoria i que, a més, desperta algunes passions no massa ben vistes. Hi ha una qüestió en el cinematògraf de les més alarmants, i és la del bes, que si bé crec que a la Sala Mercè el solen retallar. El principal fet que li objecto al cinematògraf és que, de 20 films, 19 acaben amb un bes. Odio aquest final petonejador de les coses. M'obsessiona. Josep Carner. El bes en el cinematògraf. Revista Catalunya. Juliol del 1913. Tornem a Catalunya. En Gual era el primer cop que un artista que ja tenia un cert nom en la societat es convertia en un cineasta.
Gual volia fer un cinema de culte i de qualitat, perquè el cinema no només s'havia d'entretenir. Aquell invent que s'havia presentat com una curiositat científica que mostrava la vida quotidiana havia canviat. Aquell invent que va passar a exhibir-se en les barraques de fira per mostrar gags havia canviat. O més aviat diré que s'havia fet gran, que havia madurat o simplement havia evolucionat. El cinema ara començava a explicar històries complexes, començaven les grans produccions i la creació d'un Star System. En l'àmbit europeu destaquen les superproduccions italianes com Cabiria, de Giovanni Pastrone. Poc després arribarien les grans produccions americanes, com El naixement d'una nació o Intolerància, de David Ward Griffith, que a més suposen una revolució estètica. Però això ja és una altra història. I abans d'avançar, et recordo un parell de coses. El 1904, Adrià Gual ja s'havia consagrat com a dramaturg i com a director escènic i, a més, ja tenia experiència en el món del cinema perquè havia estat vinculat a l'empresa Espectacles i Audicions Graner. La Barcinógrafo va ser una productora cinematogràfica fundada a Barcelona el 1913. Estava situada al carrer València, als baixos del número 247, entre el Passeig de Gràcia y Rambla Cataluña. Se nos comunica que, mediante escritura autorizada por el notario de esta ciudad, se ha constituido en esta capital una sociedad anónima denominada Barcinógrafo S.A., con un capital inicial de 250.000 pesetas. Se ha confiado la dirección artística a don Adrián Gual. Esta sociedad se propone dedicarse especialmente a presentar las numerosas leyendas, las típicas tradiciones, los dramas históricos, las mejores obras de teatro clásico español y las novelas de costumbres regionales. La Vanguardia, dijous 22 d'octubre de 1914. La Barcinógrafo va comptar amb la participació d'un gran nombre de socis. Els promotors i financers principals van ser l'advocat Raimon Duran, que era el director de la productora, i Lluís Llorenç Mata, que era l'administrador i el productor delegat. El director artístic va ser Adrià Gual, però a més també hi van col·laborar uns quants socis més, els germans Evaristo i Laureano Ruiz de Larramenti, Pius Cabanes i l'escriptor Rafael Folch. En els seus inicis, la línia de producció de la Barcinógrafo es va basar en el teatre filmat i en els quadres plàstics, que eren les produccions que es podrien vincular al moviment film d'art. Però, malauradament, no sempre va ser així. La història de la Barcinógrafo és molt interessant, però avui no hi ha temps per poder aprofundir més sobre la producció d'aquesta productora al llarg dels 5 anys que va estar en actiu. Si t'agradaria que en parlés en un altre capítol amb més profunditat, recorda que al lloc web labutacavermella.cat/idees pots votar i proposar temes pels pròxims episodis. Misterio de dolor va ser la segona producció de la Barcinógrafo. Es tracta de l'adaptació de l'obra teatral que porta el mateix nom i que va ser escrita per Adrià Gual a l'any 1904. L'obra no es va estrenar als teatres fins al 1914. En els diaris de l'època, al llarg de l'abril del 1914, trobem diverses referències a la imminent estrena al Teatre Novedades, una estrena que finalment es va fer el divendres 5 de maig de 1914. Això sí, en el seu moment, l'obra va triomfar en els teatres catalans i, com no, va ser acompanyada d'una polèmica, perquè feia poc que s'havia estrenat La Malquerida, una obra de Jacinto Benavente amb un argument que s'assembla molt al de Misterio de dolor. La compañía de la señora Gómez Ferré ha reproducido el drama de Adrián Gual, Misterio de dolor. La obra del aplaudido autor catalán tiene ciertamente por base el mismo conflicto pasional que La Malquerida de Benavente,
pero el propio tema ha servido también a novelistas y autores tan eminentes como Saderman, Donay y finalmente, entre nosotros, Puig y Ferrater. En cambio, el desarrollo de Misterio de Dolor es muy distinto. El drama de Wall es un drama sin episodios, un drama de aldea y de ahí su intensidad y su honda emoción que produce. El público del Novedades aplaudió a los intérpretes y llamó a escena el distinguido autor catalán. El Noticiero Universal, 7 de maig de 1914. I de l'obra de teatre es va passar a l'adaptació cinematogràfica, una adaptació que, per cert, la realitza el mateix Adrià Gual. Tot i que es tracta d'una adaptació, és inevitable comparar les dues versions, la teatral amb la cinematogràfica. I en aquesta comparació hi veiem alguns canvis. El primer canvi que va fer Gual en aquesta adaptació va ser modificar lleugerament el nom dels personatges. En l'obra original són Mariagna i Mariagneta, però en l'adaptació cinematogràfica els ha canviat per Mariana i Marianeta. El segon canvi, i no per això menys important, va ser la reducció del text, deixant únicament les parts més essencials. Però aquesta reducció no vol dir que l'adaptació sigui una seqüència de fragments més o menys brillants i emotius, com era d'esperar i habitual en la corrent del film d'art i en altres adaptacions cinematogràfiques del moment. Al contrari, Gual aconsegueix que l'adaptació mantingui el fil conductor i ho fa amb una progressió dramàtica similar a la de l'obra teatral, com si s'hagués traslladat la representació de l'obra teatral a la pantalla, però aprofita i remarca els sentiments més primaris de tota la trama. La pel·lícula es beneficia d'un treball psicològic força encertat, reforçat amb els recursos cinematogràfics, com per exemple quan passa dels plànols generals als plànols de tall o el simple fet de comptar amb alguns enquadraments molt pictòrics a nivell compositiu. De fet, Gual recorria a dibuixos com si es tractessin d'un storyboard per poder afinar millor el pla i també feia servir l'ús dels virats de color a la pel·lícula, un procediment químic que altera la tonalitat dels fotogrames de la pel·lícula, donant-li un color molt característic. Aquests virats no només s'adapten a les indicacions horàries o geogràfiques de l'acció de la seqüència, sinó també als diversos moments de tensió psicològica. Un altre punt molt important és l'elecció de l'equip de repartiment de la pel·lícula, sobretot perquè part d'aquest equip ja havia treballat anteriorment amb el director, amb Adrià Gual. És el cas de les germanes Baró, que ja havien participat en diverses funcions del teatre íntim i en els espectacles graner. També és el cas d'Enric Jiménez, que s'havia convertit en un indispensable secundari i, a més, ja havia participat en algunes produccions cinematogràfiques. L'estrena de Misterio de Dolor va ser un èxit. Es va estrenar molt probablement el dijous 14 de febrer de 1915 al Salón Catalunya i a partir de l'endemà, el dia 15 de febrer, a l'Ideal Cine. Misterio de Dolor, 900 metros. Hermosa adaptación de la aplaudida obra de Adrián Gual, de argumento interesante, inmejorable interpretación y de una fotografía perfecta. Se estrenarán además Agustina Suprema, 600 metros, Corazón de Apache, 600 metros y Los éxitos de ayer. Hoy, grandioso programa incomparable. El Noticiero Universal, dijous 18 de febrer 1915. Gran adaptación de la muy aplaudida obra de Adrián Gual, de argumento interesante y bien desarrollado, una fotografía perfecta y una interpretación admirable. Noticiero Universal, 20 de febrer 1915. En les revistes cinematogràfiques d'aquell moment es va iniciar una discussió sobre el valor de la pel·lícula i potser alguna cosa més. Tal com t'he dit abans, en el moment d'estrenar l'obra teatral es va produir una petita polèmica, ja que van coincidir dues obres en el temps que tenien un argument molt similar. Una era La Malquerida, obra de Jacinto Benavente, i l'altra, El Misterio de Dolor, d'Adrià Gual.
Doncs saps què va passar amb l'adaptació cinematogràfica? Que també va haver-hi polèmica, i a més, pel mateix motiu. El 1914, la productora barcelonina Hispano Films va estrenar l'adaptació cinematogràfica de La Malquerida, una pel·lícula de Ricardo de Baños basada en l'adaptació de l'obra teatral de Jacinto Benavente. L'estrena a les sales de cinema es va fer 2 mesos abans que s'estrenés Misterio de Dolor. Aquestes coincidències van fer créixer una enemistat entre Gual i Benavente. Gual considerava que l'autor madrileny l'havia copiat. Misterio de Dolor és un drama rural dirigit per Adrià Gual, basada en l'obra teatral del mateix nom i director. Tot i que en aquell moment era habitual realitzar adaptacions cinematogràfiques d'obres teatrals, aquest és un cas molt especial, perquè diria que és la primera vegada que una mateixa persona és l'autora del text original, l'autora de l'obra teatral i també de l'adaptació al cinema. A més, Misterio de Dolor també és un bon exemple del que es va denominar film d'art, una corrent cinematogràfica que buscava un cinema molt més històric i literari. Hi van participar directors, actors i altres professionals del món teatral. Pocs anys després, no gaires, les adaptacions cinematogràfiques d'obres teatrals van deixar d'estar de moda. Simplement, el públic preferia un altre tipus de pel·lícules. I la Barcinógrafo va fer un gir cap a l'espanyolada, amb títols com La Gitanilla, i Adrià Gual va deixar el cinema per sempre. Si avui en dia veus Misterio de Dolor, que per cert es pot trobar un fragment al YouTube, no és tota la pel·lícula, però sí un fragment que abarca més de la meitat del metratge, segueix considerant-se un cas aïllat dins de la producció espanyola de l'època, tant per la potència de les seves imatges com per l'encertat to realista que Gual li va transmetre. I el més important, no es té la sensació que s'està veient una obra de teatre. I fins aquí aquest episodi de la Butaca Vermella, en què he parlat de la pel·lícula Misterio de Dolor d'Adrià Gual. Espero que hagi estat interessant. Si t'ha agradat, no t'oblides de marcar amb 5 estrelles o la màxima valoració a Spotify o a la plataforma en què estiguis escoltant aquest episodi. Moltes gràcies per escoltar-me i per estar a l'altra banda. Recorda que al lloc web labutacavermella.cat pots trobar la transcripció d'aquest episodi i notes per poder ampliar la informació. A reveure i fins aviat!